El so de les xeremies ha animat els pagesos de l'Alqueria Blanca a estendre les bales de pa i començar una de les feines més feixugues de la pagesia mallorquina, batre a cera. Amb un bon berenar agafen força perquè la feina es feixuga. Les bísties ja estan junyides i en aquest cas comença la mostra de com es feien antigament les feines al nostre fora vila. Ara, tot se fa amb màquines. Primer, se llaura, llavors, sembram. Llavors, segon que, tornant a llaurar, entén, no, ara veig que ja ho fan així. I llavors veig segar, i feien garbes, i agafam, i d'un carro d'incera, rebotant les garbes, estenem, ventam, mesuram, quereram i tot això. El moment més difícil és assajar i va debatre. Jo no hi tinc molta experiència, com a lleix, com la Montfrancisco, però és una feina feixuga i dura, només ho sap si l'ha feta. El jovent no ho sap, el que es fa la feina, el penós que és. Amb una màquina. Ja encara en tenc dues d'aquestes màquines, perquè no els va, però no serveixen per res. Em vol dir que compreu una bota d'aquestes. No, ara, si no la voleu, se va fer. La forca era una de les eines principals per a aquesta feina. En el costat de cera sempre hi ha d'haver qualcú perquè ha de compondre i ha d'espultir un poc, perquè si ara només passaven els carretons i no ho tocava ningú, què diria, com una coca que no, i l'han d'enrevoltar cera, doncs espultint el que és sembrat perquè no se quedi una coca, que es quedi, perquè se pugui enmiquar bé i resoldre el gra. El temps que les bísties batien, l'amo solia cantar una tonada. Moltes d'aquestes ja s'han oblidat, però n'hi ha que encara se'n recorden. Si no fos pels carretons, pels carretons que van darrere, darrere. No hi hauria cap somera. Ai, cap somera. Vamos, vamos. Molta de gent s'ha interessat per veure aquesta feina antiga. Els més majors recorden com de petits ho feien o ho veien fer els seus pares. En el meu temps era la manera de viure fora vila. Havies d'aixecar de matí, havies d'anar a cercar les garbes, dur-les de cera i estendre, i berenaves, posaves les bísties de cera, i això, fins a migdia solies voltar. Llavors a migdia dinaves, feies un pot de cesta, i llavors ara vaig a fer net. I això, un temps se feia de gust, era una cosa que tu sabies que havies de fer i la gent hi anava contenta, que és el que li veia, i era ben cert. I ara avui en dia, si ho haguessin de tornar a fer, costaria molta, molta de pena. Però de tota manera, és una feinada, el que és molt guapa, que no se perdi. Jo mos agradaria a tots els de per aquí que siguessin cada any i que els joves n'aprenguessin, perquè això n'han de saber. De demanar aquestes vistes i de sobretot això. Això sí que s'ha de saber bé. I jo veig que ja ho veus, com si ho haguéssim fet fa dos dies. Sí, que anaven, mon pare i mon mare, anaven. De petita ja van, però els meus pares, i tota la família dels meus pares, i la mamà i tots. I sempre hem estat, vinc estat allà. Però ja vaig venir ja petita, i els meus germans i tots. I sí, m'agrada molt. El blat és la matèria primera per fer coques, pa o ensaïmada. Na Polònia, de les mestresses de casa, ha aprofitat la fira per fer coques de verdura. Hi posem un tassó d'aigua per un tassó d'oli i un pot de carbonat, perquè diuen que no fa agriure, no sé si d'olla o si no. I després la deixo reposar un poquet
i després li pas un paquet de cera. Llavors tenia que tallar la verdura i tot això, i després estarà posant la verdura, arreglar i trempar, i ja està. A mitja hora t'escolta, a un font particular. La fira de Cerqueria Blanca està molt animada. La majoria de paradetes han estat una mostra de l'artesania local i també de l'illa.